vull presentar dos títols, dos llibres il·lustrats que estan enfocats pel públic infantil, pels nens i les nenes. Dos contes. El primer dels dos es diu Tommy el pájaro, que és del Patrick Lenz, que és un il·lustrador suís, i està editat per l'editorial Libros del Zorro Rojo. El format del llibre és com el d'un còmic, on es poden seguir unes imatges de manera seqüencial que ens expliquen una història, sense paraules, entre un nen i un ocell. Aquest fet de que no tingui text el fa també molt entenedor per a nens i nenes que encara no saben llegir. A la història, gràcies a la relació entre els dos personatges, el nen entén els termes de llibertat i respecte pel vincle d'amistat i l'amor que s'estableix entre ells. S'acaba reconeixent així el dret de l'altre a ser lliure com a part de la pròpia felicitat del nen. L'altre títol que us vull ensenyar és aquest altre, que és La llegenda de Sant Jordi, explicada pel senyor Drac. En aquest cas, el text és de Carles Sala i Vila i les il·lustracions són de la Carol Enaf. El text ens relata La llegenda de Sant Jordi, que comença i acaba a la manera tradicional, però és el que canvia de la història és que ens ho explica un personatge, que és el Drac, que és molt diferent de... i ens explica una història que és molt diferent de la que ens havien explicat fins ara. És un llibre molt divertit i que li aconsegueix donar la volta de manera eficaç a la llegenda. Ens presenta un drac vegetarià, com a tret diferenciador també, que va serpentejant per tot el llibre i el que només li agrada menjar falgueres fresques. És interessant també com s'intercanvien, en aquest cas, dins la història, la ferocitat del monstre imaginari, aquest drac menja persones que se'ns presenta a la llegenda tradicional, per un tret molt més positiu d'una criatura vegetariana, molt afable i molt pacífica. Aquest títol el trobareu destacat a moltes llibreries amb motiu ara de la festivitat, de la celebració de Sant Jordi.